Bona tarda a tots i a totes. Demanem disculpes per començar tard, però he hagut d'atendre els mitjans televisius i doncs ens hem enrederit una mica. En primer lloc, m'agradaria explicar per què l'Assemblea organitza una conferència amb el nom de Consum Conscient. Això que té a veure amb la independència que volem i tal. A veure, per nosaltres, per molts independentistes, nosaltres volem un país nou per fer un país millor. I per tant, la independència és només, o la república és només l'eina que necessitem per poder prendre decisions i fer aquest país millor. Desgraciadament o malauradament, després dels fets d'octubre, sembla que aquesta eina s'enredereix més del que voldríem, no la tindrem tan aviat, i per tant, si uns mesos enrere el nostre esforç principal era aconseguir l'eina per poder treballar, d'alguna manera, doncs bé, si volem fer un país millor, comencem a fer-lo, no esperem a tenir la independència, quan ens arribi doncs tindrem més eines, però de moment podríem començar. I una manera, de les moltes que podem anar treballant per fer un país millor, doncs és una eina molt poderosa que tenim al nostre abast, que normalment no en som conscients, però que l'Arcadi Oliveres, i per això el vam convidar, ja fa molts anys que predica. Nosaltres tenim una eina democràtica, que és el vot. Un cop cada any anem i votem. Però no ens adonem compte de que votem cada dia. Cada vegada que fem una despesa, quan anem a comprar a la botiga o al hipermercat, quan paguem la factura de l'electricitat a una companyia o a una altra, quan comprem una cosa fabricada per una cooperativa o per una multinacional, tot això té conseqüències. No és exactament el mateix comprar un producte a una empresa que està explotant gent al tercer món que comprar-la a una cooperativa que permet que la gent d'aquí o de no tant aquí es guanyi bé la vida. Això ja fa molts anys vaig sentir a l'Arcadi que ell ens explicava això. Ell en aquell moment ho explicava molt des del punt de vista, diguem-ne, pacifista, és a dir, el seu principal, no l'únic, però el principal argument que posava era no compreu a empreses que fabriquen armes, però això ho podem aplicar a moltes altres coses, des de mirant el punt de vista pacifista, mirant el punt de vista social, si una empresa treballa, tracta bé els seus treballadors o els tracta malament, o és una cooperativa. També ho podem enfocar des del punt de vista ecologista. Podem comprar productes ecològics, podem comprar productes, empreses ambientalment responsables, o podem comprar empreses o grups d'empreses que fabriquen productes insecticides que estan enverinant la terra i matant les abelles, entre altres coses. Això no és tan fàcil. Després de sentir les primeres conferències, t'animes una mica i recordo que poc després tenia que comprar una nevera a casa i després d'uns dies de discussió amb la meva senyora, que quasi em costa anar al divorci, afortunadament, no? La vaig convèncer a comprar una nevera Fagor, que estava fabricant. Al cap de dos dies, de pocs dies de tenir la nevera, me n'entero que Mondragón, propietària de la marca Fagor, aquesta cooperativa basca, col·laborava estretament amb uns fabricants d'armes d'Israel. I dius, bueno, sí, no sempre és fàcil, no sempre és fàcil. Bé, després també podem, des del punt de vista de proximitat o des del punt de vista de les persones independentistes, doncs no comprar aquelles empreses que ens són contràries. De les 35 empreses de l'IBEX, almenys 33 ens van claríssimament a la contra i estan finançant la contra. Bé, tenim alternatives. Aquí l'IBEX 33 està format principalment per bancs i principalment pel que se'n diu utilities, és a dir, empreses d'electricitat, de gas, d'aigua en aquest cas, no. Aleshores, també, si nosaltres comprem una certa companyia de telefonia, doncs estem
finançant les persones que ens van en contra i estem pagant sous, no sé si encara el tenim cobre de Telefònica o ja no, però estem pagant persones doncs, que ens estan sent molt contràries. No? Quan podem, per exemple, comprar electricitat a una cooperativa que només produeix i només compra electricitat de procedència ecològica. Per tant, no parlaré més jo, que ja estic abusant, en aquest sentit doncs, tenim una eina molt poderosa, és un vot que fem cada dia diverses vegades i deixo la paraula a l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi Oliveres no necessita cap presentació, tots sabeu que és el president de Justícia Pau, és un activista social des de fa molts i molts anys i per mi el més important i el més admirable és que és conseqüent amb allò que predica, que no és fàcil de trobar. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per aquesta invitació. És la primera vegada, espero que no l'última, que gràcies a l'ADC poso els peus a l'Orfeó de Reus. M'agrada molt fer-ho i gràcies per l'acolliment que ens han fet. Una persona de l'Orfeó, quan m'ha rebut, m'ha dit salut i república. Salut, república i llibertat dels presos polítics. Això d'entrada i que sigui aquí. Aleshores, crec que val la pena que parlem avui no tant de la república, indirectament, potser sortirà alguna cosa, i si voleu després no el col·loqui, la barra és lliure, però ara més aviat, d'acord amb les instruccions que em va donar en Gerard Codina, parlaré d'això del consum conscient. De fet, no cal que em parli gaire, perquè he fet una síntesi perfecta de la meva conferència. Per tant, ja podria dir, es dona per acabat, entrem al col·loqui. Però, com que suposo que voldríeu que digués alguna cosa, llavors ho faré i ho faré gustosament. Repeteixo, no fa falta perquè la idea principal, el fil, l'ha donat ell molt clarament. A més, ha fet una presentació una mica parcial, perquè ha dit no cal que el presentem i s'ha oblidat de dir allò que una vegada em van dir, no cal que el presentem perquè és un impresentable. I aleshores, doncs ja, esclar, aleshores això no anava gaire bé. El que sí que ha dit, i és veritat, diu té un llarg recorregut, que és una manera amable de dir és més vell que el Napeu. Però, en fi, de totes formes, jo diria que ens atendrem en el que se m'ha dit i faré referència a això, al consum conscient. I primer ho introduiré, després ja diré de quina manera el podem fer. Crec que aquesta idea de consum conscient l'hem començat a entendre, més o menys, no fa massa temps. Deu fer 30 o 40 anys. Com tots sabem, la Segona Guerra Mundial va acabar el 1945, cosa que sempre m'ha alegrat perquè és l'any que vaig néixer. Però el 1945 vàrem trigar ben bé 14 o 15 anys per refer-nos de les conseqüències de la guerra i crec que va ser a partir de la dècada dels 60 quan un cop ja refets de la guerra vàrem entrar en allò que un entranyable cantant de Xàtiva que es diu Raymond ens deia la societat de consum. Ho recordarem. Els anys 60 va ser quan vàrem tenir el primer televisor, quan vàrem tenir la primera rentadora, no sé si de foc o no, però vàrem tenir la primera rentadora, vàrem tenir doncs, els electrodomèstics més normals. Ens va agradar tant això dels electrodomèstics, ens va agradar tant això del consum, que no ens en vàrem saber estar. I el consum va créixer i créixer i créixer i créixer convençuts de que no s'acabaria mai. Jo vaig fer la carrera entre l'any 61 i l'any 68. Doncs us asseguro que ni una sola vegada m'havien parlat, i la facultat era d'economia, no era de física teòrica, era d'economia, ni una sola vegada m'havien parlat d'ecologia, m'havien parlat de recursos, m'havien parlat de limitacions del planeta, m'havien parlat de medi ambient, m'havien parlat d'escalfament global. Mai, mai, mai em van parlar d'una cosa d'aquestes. Es considerava que el planeta era infinit i que podíem tirar de veta tant com podíem. Però, evidentment, aquesta alegria no podia durar gaire. I ja a finals d'aquesta dècada dels 60, un grup de savis, per dir-ho d'alguna manera, que estan en una associació, que potser algú coneix, que es diu el Club de Roma,
van dir, escolta, potser que ens ho penséssim, consumir tant no sempre és convenient. I aleshores van encarregar a un matrimoni nord-americà del Massachusetts Institute of Technology, el meu cosí Josep els coneix molt bé, per preguntar-los, escolta, un matrimoni que es diu Meadows, preguntar-los, escolteu, podem seguir infinitament amb aquest consum? I aleshores ells van elaborar un estudi, aquest matrimoni Meadows, ell encara és viu a hores d'ara, ella ja fa alguns anys que la senyora Meadows va morir, i van elaborar un estudi que van presentar en el Club de Roma. Jo en aquell moment el vaig comprar i us asseguro que el tinc a casa, però a casa no s'hi troba ni un sol llibre, estan tots acumulats. I aleshores l'altre dia vaig passar per una iniciativa que no està pas malament, que és de consum responsable, que es produeix a diferents llocs de Barcelona, no sé si a Reus també s'hi arriba, i que s'anomena Llibre Solidari. La gent que no vols llibres, els regales, i aleshores es produeixen unes paradetes de gent que amb el mòdic preu d'un euro, aquí ho posa, et venen llibres que els hi han regalat. I mira per on, passejant pel metro de Barcelona, em vaig trobar aquest llibre del matrimoni Meadows, Los límites del crecimiento. I vaig pensar, home, encara que el tinguis un euro el pots gastar. I el vaig tornar a comprar. I aquí el tinc per ensenyar-vos-el. Los límites del crecimiento. Havíem crescut massa. Però és que això es deia, fixem-nos-hi bé, a l'any 1971. És a dir, ja fa 46-47 anys que es va dir que estàvem creixent massa. Com que la declaració era severa i l'estudi era ben fet, de seguida l'ONU va començar a pensar si era veritat o no que havíem de frenar el creixement. I què van fer? Home, allò que s'acostuma a fer sempre, una reunió. I aleshores la reunió es va dir Conferència Mundial del Medi Ambient, a veure si eren capaços de frenar aquest desastre. Bé, com que la reunió que es va fer a la ciutat d'Estocolm va ser un absolut fracàs, excepte en una cosa, per fer prendre consciència a la gent de lo important que era el tema que es discutia, es va demanar, això sí, a tots els ministres i ambaixadors assistents que en lloc d'arribar amb el vehicle oficial arribessin a la reunió en bicicleta. I aleshores la televisió ens va mostrar imatges de 35 ministres per terra caiguts de la bicicleta perquè no s'havien enfilat mai, perquè si acabaven de pujar feia 3 minuts a la cantonada quan els havia deixat el cotxe oficial, evidentment. Bé, tanmateix la conferència es va produir, com advertia, va resultar un estrepitós fracàs. I aleshores, què va passar? Doncs home, que quan una conferència és un fracàs, sempre es fa el següent, es convoca la següent. I aleshores van convocar la següent conferència i es va decidir que Nacions Unides, per aquest tema del medi ambient, celebraria una conferència cada 10 anys, concretament tots els anys que acaben amb 2. Perquè aquesta primera conferència d'Estocolm s'havia celebrat el 72, per tant 72, 82, 92... 2002, 2012, fins a arribar al 2022. Ara potser no és un moment que sigui massa d'actualitat, perquè el 2012 ja fa dies que ha passat, el 2022 encara no el tenim, i per tant la cosa passa una mica desapercebuda. Però us puc assegurar que sempre ha resultat un fracàs, excepte potser la de l'any 92, que no és que fos un gran èxit, però que va establir quelcom que ens hi varen començar a acostumar, que es deia l'Agenda 21. L'Agenda 21 era tot un llistat de recomanacions que sobretot els municipis van començar a aplicar i que nosaltres, de la manera potser més ordinària que ho hem vist, ha sigut amb una cosa famosa, que es diu selecció i reciclatge d'escombraries. A partir d'aquell moment ja no ho llançàvem tot només a la brossa, sinó que començàvem a separar una mica, a discriminar el que volíem o no. Esclar, això respecte de tots els problemes és un tema absolutament menor. Però, tanmateix, va quallar l'opinió pública i va ser un moment en què ens van plantejar aquesta continuïtat. Després hi ha hagut dos moments més en què també el planeta s'ha plantejat si consumia o no consumia massa, però amb resultats més aviat dolentots. Un dels moments ha sigut, potser ho recordareu, l'any 2002, arrel d'allò que es va dir la Convenció de Kyoto, d'aquella ciutat de Japó. Què deia la Convenció de Kyoto? Que cada país del món només podria emetre a l'atmosfera una quantitat de nitrit carbònic determinat perquè si n'emetíem massa ens contaminàvem. Molt bé, teòricament cada país havia de complir amb aquestes emissions. Cal dir que un dels que menys compleix és Espanya, per descomptat. Però fins i tot una cosa, com que Espanya sabia que li caurien multes si no complia, va trobar una solució.
I recordo, perquè els diaris ho van explicar, que se'n va anar a un país africà, que concretament es diu Burkina Faso. I els hi van dir als del govern de Burkina Faso: escolti, com van vostès de missió? I es diu: emissió? De què és això? De la indústria? Però si no en tenim cap. Ah, doncs d'emissions, res de res. Ah, vostès no emeten res? No, però tenen dret a emetre, perquè la Convenció de Kyoto senyala una emissió per cada país. Vostès no emeten? No, doncs els hi comprem. I aleshores el govern espanyol va comprar en el govern de Burkina Faso quantitats possibles d'emissió, pagant-los una misèria als de Burkina Faso, perquè aquí no ens preocupéssim dels temes d'emissions i poguéssim seguir-los fent. Un veritable desastre. D'això en català se'n diu: feta la llei, feta el trampa. Així ho vàrem fer. I encara hi ha hagut un altre moment, que potser, com que és més recent, el recordarem tots, i acabo amb aquesta introducció ràpida, en què el gener de l'any 2016, a París, es va celebrar una magna conferència sobre l'anomenat canvi climàtic. Va ser el moment en què varen tenir consciència que aquest planeta s'escalfava, tots els països del món es van reunir, i també una nova decepció, perquè aquesta conferència va acabar amb un resultat que deia que tots els països del món s'havien posat d'acord per tal de que del 2016, que era el moment de la conferència, fins al 2100, la temperatura promig del planeta no pugés més d'entre un grau i mig i dos graus la temperatura. Tots els diaris van dir: gran èxit de la conferència de París. Però atenció, si ho mirem objectivament, de gran èxit, res de res. Gran fracàs, cap diari ho va dir. Per què? Perquè si calculem els segles que porta la humanitat damunt d'aquest planeta i avaluem que cada 100 anys podria haver pujat un grau o un grau de temperatura, a hores d'ara ningú podria viure aquí. Estaríem tots bullint i cremant. Aquí l'únic èxit de la conferència de París hauria sigut el de dir: del 2016 al 2100 només baixarem, procurarem baixar un grau o més la temperatura del planeta. I aleshores sí que aniríem una mica més bé. Però que consti, tots els grans mitjons de comunicació, tots, van dir que no, que havia anat molt bé. L'única crítica en aquest tema només la vaig saber trobar amb un butlletinet, que mereix confiança, però que té una influència petita, que és el butlletí mensual d'una ONG que tots coneixem i que es diu Greenpeace. Com que aquests sí que hi entenen, ens van dir: però escolta, quin desastre diu això. Tots contents, tots satisfets, parlant de l'èxit d'aquesta conferència, i d'aquí mil anys tots cremant. No pot ser, no pot ser. De manera que estem, com sabem, amb una gran voràgine de consum. Evidentment que des d'aquell any 60 en què jo estudiava fins ara hi ha hagut una certa presa de consciència, per descomptat, si no n'haurien dit un lloc aquestes conferències, no s'hauria produït el protocol de Kyoto, etc. Però ara mateix jo crec que hem de començar a pensar ràpidament amb la reducció del nostre consum. La reducció del nostre consum no pot esperar. Per què? Primer ho acabo de dir, perquè el planeta s'està escalfant, no dona més de si. S'està contaminant. Mirem, per exemple, qualsevol porta de qualsevol fàbrica xinesa al moment en què la gent entra a treballar. Tots amb la mascareta a damunt de la cara per no respirar la porqueria. Porqueria que ells tindran, que ells respiraran, per fabricar productes que trobarem nosaltres a les botigues. Ells que es mengin la porqueria, nosaltres disfrutem dels seus productes. No podem anar d'aquesta manera. I finalment, l'altre gran tema que ens obliga a vigilar el nostre consum es diu, tots ho sabem bé, esgotament dels recursos. Els recursos s'estan esgotant. I avui en dia n'hi ha un que ja tothom l'ha assenyalat amb el dit com un dels primers que s'esgotarà. Es diu petroli. D'aquí 60 anys, els experts ens asseguren que el petroli en el món s'haurà acabat. Com vostès poden suposar, a mi no em preocupa, perquè d'aquí 60 anys el petroli que necessitaré i res serà exactament el mateix. Però aquí a la sala hi ha bastanta gent que sí que en necessitarà. I aleshores la pregunta és: podran anar en cotxe? Sí, però, a veure, com podran anar en cotxe? No, per allà he sentit elèctric. No, el de l'electricitat és una falsa solució, perquè, com tots sabem, les tres quartes parts de l'electricitat provenen del petroli, amb el qual per aquí no farem res. I, a més, he entès, o tinc entès, tot i que no hi entenc res, que per poder tenir aquesta electricitat acumulada fan falta unes bateries, i aquestes bateries es fan en base a un producte raríssim que es diu liti.
que no trobem fàcilment. Per tant, per aquí no resoldrem el problema. Ara, sí que hi ha altres possibles solucions. Sí, per exemple, avui en dia, en algun lloc ja et donen biocombustible. Molt bé. Però d'on surt el biocombustible? La paraula ho diu, bio és un producte vegetal. I què estem fent? Doncs senzillament, traiem aquest producte vegetal, que concretament és el blat de moro, em penso que per aquí a aquestes comarques en dieu el daxa, doncs, en dieu daxa o no en dieu daxa? No. Panís? Moresc, panís, vale, doncs moresc, panís, blat de moro, maïs, diguem-ne com vulguem. Doncs bé, resulta que estem traient moresc o estem traient panís de l'alimentació humana per destinar-lo a l'alimentació del cotxe. Que els hi preguntin, si no, els indígenes mexicans, que per tradició acostumen a menjar allò que es diu la tortillita de maïs, i mira per on la tortillita de maïs està pujant vertiginosament de preu. No perquè hi hagi menys maïs, no, sinó perquè el que hi ha és més consum de blat de moro per fer el biocombustible. No podem seguir. I a la ciutat que jo m'estimo molt, que es diu Barcelona, es dediquen a fer cada any una cosa terrible, que s'anomena el saló de l'automòbil. Jo he aconsellat que a Barcelona han de fer el saló del tramvia, el saló del patinet, el saló de la bicicleta, el saló de l'autobús, el saló del metro, el saló del ferrocarril, però, si us plau, no el saló de l'automòbil. A veure si ens ho posem al cap. Hem de canviar els nostres hàbits de consum. I, per tant, a partir d'aquí, és molt important canviar-ho tot. Primera qüestió, per tant, que volia destacar. Hem crescut sense cap tipus de consideració, hem posat el planeta en perill i ha arribat el moment de fer una part d'això que s'ha titulat la xerrada, consum conscient. Primera part de la consciència, quina és? Doncs, senzillament, reduir el nostre consum. Per descomptat, que no l'hem de reduir tots igual. I, a més, us asseguro que hi ha gent que l'ha d'augmentar perquè s'ho passa molt malament. No vol dir que tothom hagi de reduir. Però, a partir d'un cert moment, hem de ser capaços de reduir el consum. Avui en dia, cadascú de nosaltres, quan aquest vespre vagi a dormir, haurà tingut una capacitat de consum, no dic que l'hagi exercitat o no, però haurà tingut la capacitat de consum equivalent a la capacitat de consum que tenen 85 persones de Bolívia. 85 persones de Bolívia. És evident que hem de canviar els nostres hàbits de consum. Nosaltres hem de consumir menys i, per descomptar, els de Bolívia han de consumir molt menys. Això parlant a nivell mundial. Després podríem parlar també a nivell fins i tot de barris de Reus o a nivell de comarques de Catalunya. Hem de canviar els hàbits de consum i jo penso que pels que ens trobem aquí a la sala, més aviat això ha de tendir a la baixa. Però què més passa? Doncs passa que allò que en diem el consum conscient té una segona part. No es tracta només de consumir menys, es tracta, sens dubte, de consumir millor. I això en Gerard ho ha apuntat molt clarament en la seva introducció. Consumir millor vol dir diverses coses. Primer, consum de proximitat. Consumir allò que vingui de prop. No podem consumir coses que vinguin de lluny. Un dia, excepcionalment, si ens en morim de ganes, però en general, no. Els dissabtes, demà al dematí ho faré, al costat de casa hi ha un petit mercadet i compro la fruita de la setmana. Hi ha una parada de fruita, molt bonica, que té un parell de muntanyetes. I una fruita, a l'estiu no pateix tant, perquè hi ha moltes de fruites, però a l'hivern, que només hi ha peres i pomes, penses, mira, ho podem comprar. I què compro allà? Kiwis. I mira per on hi ha una parada que diu kiwi gallego. I mira, està bé, si ve de Galícia, benvingut sigui. Però a la taula del costat diu kiwi de Nova Zelanda. I jo dic, escolta, si no m'equivoco, això de Nova Zelanda és a les Antípodes. Vol dir que aquest kiwi porta 17.000 quilòmetres de recorregut, més que un kiwi deu ser una massa de petroli acumulada amb tots aquests quilòmetres. No tenim dret, ho asseguro, no tenim dret a comprar kiwis de Nova Zelanda. No tenim dret. I hem de començar a pensar en aquestes coses. S'esgota el petroli i no tirarem res. I dic això com a exemples, perquè de vegades, ara no perquè ja en comencen a haver aquí, però en ple hivern agafem cireretes de Xile i bestieses per l'estil. No podem anar d'aquesta manera. I de bestieses se'n fan moltes. I ho explicaré amb un exemple. Jo tinc un company que té un amic. Amic que jo no conec. Només conec el meu company. Però conec la vida d'aquest amic gràcies al meu company. I què em diu? Em diu que aquest amic seu es guanya la vida com a transportista. Bé, és una empresa petita d'un sol treballador, que és ell. Ell i el seu camió.
I l'home es guanya la vida amb el seu camió fent cada setmana, des de fa bastants anys, la mateixa feina. Setmanalment fa un recorregut, anada, Barcelona, Amsterdam, tornada, Amsterdam, Barcelona. Dilluns i dimarts, recorregut de Barcelona a Amsterdam. Dimecres, descarregar i tornar a carregar. Dijous i divendres, tornar. Dissabte i diumenge, festa. I dilluns, torna a començar. Què fa aquest bon senyor quan s'emporta el camió de Barcelona cap a Amsterdam? El carrega. De què? D'enciams. Encara que us sembli mentida, resulta que al Prat, a Sant Boi, a Viladecans, a Gavà, etc., déu-n'hi-do les bones collites d'enciams que s'hi donen. L'home, omplent el camió d'enciams, se'n va a Amsterdam. Arriba el dimecres, descarrega la càrrega d'enciams i ha de fer una nova càrrega. De què és? D'enciams. Perquè mira per on, resulta que diu que s'emporta uns enciamets holandesos que es venen molt bé en el supermercat del Corte Inglés. I què fa l'home? Tota la setmana, amunt i avall d'Europa, ocupant carreteres, contaminant no sé què, per poder dur enciams d'un extrem a l'altre del continent. Perdoneu l'expressió que diré a continuació. La imbecilitat humana no té límits. Arribem a fer veritables bestieses. I per tant, jo diria que hem de començar a pensar seriosament en allò que es diu quilòmetre zero. Que un dia ens morim de ganes i volem una cirereta de Xile. Doncs mira, què et diré jo? Un petit ple a la vida, tots tenim dret a tenir-lo. Però que cada setmana comprem kiwis de Nova Zelanda, això no té sentit. Hem de ser consumidors conscients, primer, amb la proximitat. Segon, amb el tipus de botiga, naturalment. Això també el Gerard ho explica molt bé. Quines empreses s'amaguen darrere dels productes que comprem? Siguem seriosos. El 21 de desembre hi van haver eleccions. Un company meu, tot optimista, em va dir, escolta, mira, anem molt bé, aquí a Catalunya el PP no té cap vot. Dic, noi, t'equivoques. T'equivoques. Tots aquells que van a comprar el Mercadona estan votant en el PP. Siguem conscients i tinguem-ho clar. Aquells que més financien el PP són els del Mercadona. Per tant, si volem tenir un consum conscient, si no volem que aquest partit que ens fa una mica la Pasqua segueixi governant, canviem els hàbits. I encara que l'altra botiga sigui una mica més lluny, doncs anem-hi, sisplau. Mirem quin tipus de botiga hi ha al darrere de cada cosa. És imprescindible fer-ho. Per tant, primer, reduir el consum. Segon, fer-lo de proximitat. Tercer, doncs, això que estic dient. Quina empresa s'hi amaga? I amb això faríem coses esgarrifoses. Em toca anar sovint, afortunadament, per instituts d'ensenyament secundari. Encara aquest dematí hi he anat amb un. I sempre els dic el mateix. Vosaltres sou gent jove i us agrada anar, evidentment, vestits amb bambes esportives. Sisplau, no en compréssiu mai cap de la Nike, mai cap de la Puma, mai cap de la Reebok, mai cap de l'Adidas, mai cap d'aquestes empreses. Ni una! Vaig llegir una vegada un escandall que era veritablement escandalós. Unes bambes de la Nike, i d'això ja fa una mica de temps, costaven 60 euros. Ja fa temps, que ja són més cares. Però vaja, 60 euros. Què vol dir 60 euros? Vol dir 10.000 de les antigues pessetes. Tu pagaves 10.000 pessetes per unes bambes de la Nike i segons aquest escandall que vaig llegir, d'aquestes 10.000 pessetes, 100, però tan sols 100, anaven al Pakistan a pagar l'empresa d'aquell nen explotat que es fabricava la sabatilla. I les altres 9.900 se les quedava la Nike, no totes, perquè la meitat les donava el Decathlon i el Corte Inglés i qui fos perquè els hi vengués, i l'altra meitat se les quedava ells per tenir-nos enganyats sempre, perquè féssim la tonteria de comprar unes sabatilles pagant-ne 10.000 pessetes quan el preu de cost no era més de 100. No ens poden enganyar. Hem de canviar. Hem de canviar i mirar a fons quines empreses es venen productes i què s'amaga darrere. Si no, a més d'explotar els nens d'allà baix, de Bangladesh o del Pakistan, estan fent el papet de mala manera. Ja comprenc que a la canalla els agraden aquestes bambes, però escolta, xiruques casolanes, que són molt bones, i endavant. Hem de començar a pensar en aquestes coses, si no, no farem res. Mirar quina empresa s'hi amaga. No només aquesta, eh? Una altra cosa.
També em deien l'altre dia, home, és que això de la droga és un problema. Sí, sí, esclar que és un problema, molt greu. I què es ven? Molta cocaïna, d'acord. Quin és el país que més coca ven? Colòmbia. I per què ven Colòmbia tanta coca? Home, Colòmbia té un producte natural que es diu cafè. Si li paguessin bé el cafè, Colòmbia podria vendre cafè i no hauria de vendre coca. I si ven coca i no ven cafè, és perquè li paguem millor la coca que el cafè. Solució, que li paguem millor el cafè. Qui li paga el cafè a Colòmbia? Moltes empreses, però n'hi ha una que marca el preu, que es diu Nestlé. Sisplau, no comprem mai res de Nestlé. Siguem consumidors conscients. Si no, ja sé que el que estic dient és una mica complicat, que és una mica difícil, però si no fem aquestes coses, no farem res de res. Ho estic posant malament, perquè res de Mercadona, res de la Nike, res de Nestlé, ja comprenc que tampoc cal fer-ho tot. I tampoc cal fer-ho tot per una cosa que diré a continuació i que algú de la sala ja ho sap. Quan parlo, m'excito i sóc molt radical. Però també vull dir una cosa. Em porta boja la caja roja de bombones, que és de la Nestlé. De manera que, de vegades, has de fer-te a tu mateix una petita concessió i aleshores, doncs, tirar endavant. Però, si pot ser, mirem qui s'amaga darrere i siguem consumidors conscients. Altres qualitats. De vegades, jo què sé, anem a comprar un ordinador i acompanyem l'ordinador d'una impressora. Hi ha impressores que quan han fet 10.000 còpies s'espatllen perquè tenen allò que es diu l'obsolescència programada. Doncs escolta, informa't de quines impressores tenen i quines no tenen obsolescència. I algú em dirà, esclar, tu parles molt, però d'on traiem la informació? Atenció, podem treure la informació. Si algú té interès, que vagi per internet amb una revista, amb això hem millorat, perquè fins fa pocs anys t'hi havies de subscriure i pagar 20 euros a l'any. Ara és d'accés gratuït per internet. La revista es diu Opcions. I quan et diu Opcions, tu pots entrar allà i consultar i saber quines impressores tenen caducitat programada i quines no en tenen. O altres coses. Allò que deia en Gerard abans, tu votes cada dia. Ara imagineu-vos que al sortir d'aquí digueu, escolta, mira, ens hem quedat sense llet a casa, anirem a buscar una mica de llet abans d'entrar a casa. Et poses davant de la botiga i allà tens la Clessa, tens el Castillo, tens la Central Lechera Asturiana, tens la llet nostra, tens la llet vostra, tens no sé quantes coses. Molt bé. Què pots fer? Doncs una cosa que és poc aconsellable. Comprar llet Pasqual. Una empresa que exploten els seus treballadors, que paga salaris de misèria, que maltracten els sindicats, que no té un bon tracte amb els agricultors. Però, en canvi, pots agafar l'estanteria del costat i comprar la llet nostra, que no em penso que res d'extraordinari, però que pel que he pogut llegir, són gent d'allà dalt, del Ripollès i del Pirineu i del no sé què, i que van fent el que poden amb els seus treballadors i els pagesos associats. Un acte tan senzill com agafar de l'estanteria una marca de llet o agafar una altra, té un resultat important socialment. D'això se'n diu consum conscient. I hem de començar a treballar-lo d'aquesta manera. Us asseguro que avui en dia hi ha materials, hi ha revistes, aquesta mateixa d'opcions i d'altres que ens ho expliquen. Tinguem-ho present. Però encara voldria dir un parell de coses més que també són molt importants. El nostre consum no s'esgota comprant coses. També hi ha una cosa. El consum nosaltres el tenim almenys amb dos terrenys més i algun altre que se m'ocorrerà. Quin és l'altre terreny? No se'n diu consumidors, però se'n diu usuaris. De què som usuaris? Sobretot de la banca. També hem de mirar amb quina banca treballem i com treballa la banca en què nosaltres anem. La banca avui en dia, tots sabem que no és gens grata. La crisi que hem patit és majoritàriament deguda a l'acció bancària. Hem hagut de rescatar els bancs. El govern espanyol els hi ha donat 60.000 milions d'euros per rescatar-los. Algú em diria, home, és que era necessari, perquè si no els rescataven, mira, anaves al banc, no et pagaven el taló i allò era escandalós. No, de cap manera. Resulta que tots sabem, i fins ara ha funcionat, que el Banc d'Espanya té un mecanisme que es diu Fons de Garantia de Dipòsits, que diu que si tu tens diners en un compte corrent d'un banc que va malament i aquest banc no t'ho pot posar,
el Fons de Garantia de Dipòsits es col·loca en el seu lloc i et paga fins als primers 100.000 euros que tu tinguis en el compte. Algú em dirà, i si en tinc més de 100.000? Jo li diré, és que en tens molts. Però, de totes maneres, em pots posar 100.000 en un primer banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i automàticament el Banc d'Espanya te'n garanteix 300.000. I fins ara ho ha fet. I tant que ho ha fet. Han garantit a tots. En aquesta sala, més d'un, més de dos i més de 10 deurien tenir compte a Catalunya Caixa, per dir alguna cosa, o Caixa de Catalunya. Un fiasco de 9.000 milions d'euros, i tothom ha cobrat. I si algú de més fins i tot tenia a Bankia o a Caja Madrid, aquests són 30.000 milions d'euros, i tothom ha cobrat. El Banc d'Espanya els ha ajudat a tots. Fins i tot, petita anècdota paral·lela, que de tant en tant val la pena dir-la, el primer del banc que va ser ajudat no va ser ni Catalunya Caixa ni Bankia. Va ser una petita entitat que es deia Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha. Mira per on ens va costar, no gaire, però ens va costar a l'erari públic espanyol 4.500 milions d'euros. Per què la Caja de Castilla-La Mancha havia arribat a aquesta situació? Ens ho va explicar el diari. Primer, perquè els seus directius ja en donaven ja de crèdit, però se'l donaven entre ells i no el tornaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-La Mancha va fer una gran inversió construint un aeroport a Ciutat Real que fa 10 anys que està acabat i mai aterrat ni un sol avió. I qui eren els responsables de la Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha? Doncs el president i el vicepresident. Qui era el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Molto, que mira per on s'ha passat 15 dies a la presó. Més de 15 dies no s'hi passen, però s'ha passat 15 dies a la presó. I qui és el vicepresident? Un senyor que no s'ha passat a la presó cap dia i no se li passarà. Un senyor que es diu Ignacio López del Hierro. La gent no el coneix, però tothom coneix la seva senyora, que mira per on es diu Dolores de Cospedal. Així anem, amb gent d'aquesta anem, i per tant, evidentment, hem de ser molt vigilants amb aquest tipus de banca que actua d'aquesta manera, especulativament, gastant diners que els hem d'acabar posant tots. Què vol dir això? Que a més fa un altre problema, que és el del frau fiscal. El més gran fraudulent que hi ha a Espanya és una institució que es diu Banco de Santander. El Banco de Santander, he pogut llegir, que té sucursals establerta amb una trentena de paradisos fiscals. Ara fa un parell d'anys va morir amb olor de multitud un senyor que, el recordareu, es deia Emilio Botín. Tots els diaris van lloar la seva capacitat bancària. Ningú va dir que aquest senyor havia mort amb 12 processos judicials criminals per frau fiscal. Ningú va dir que l'actual presidenta del Banco de Santander, que mira per on és la seva filla, Ana Patricia Botín, no ha posat ni posarà mai els peus a Argentina perquè està condemnada bastants anys de presó allà per frau fiscals que la senyora ha fet. Anem molt en compte. Vigilem, vigilem bé aquests bancs com són. O el Banc de Bilbao. L'altre dia llegia un informe interessant. La diferència de sou en el Banco de Bilbao entre els de l'equip directiu i els treballadors rasos, 650 vegades. 650 vegades. La veritat és que això és molt. Però atenció, les empreses de l'IBEX 35 estan en un límit de 207-1, que deu dir dret també com està la cosa. No podem anar amb aquesta banca. Què vol dir això? Doncs home, una resposta molt senzilla. Que hem de començar a entrar, també és consum responsable, amb allò que s'anomena banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és incomprensible, perquè són dues paraules que no lliguen de cap manera. A l'any 99, 52 ONGs a Barcelona, eren catalanes, reunides a Barcelona, varen fer una reunió a veure si podien promoure a Catalunya la banca ètica. Em va telefonar un periodista, perquè sabia que estava a l'organització, i em va dir, escolta, a tu que t'interessa això de la banca ètica, no trobes que és un nom adequat? No m'ho sembla gaire. Diu, t'has donat compte que banca ètica és un oxímoron? Dic, mira, perdona, però jo no sé què vol dir aquesta paraulota. I aleshores aquest periodista, ben simpàtic, em va dir, home, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a la
junció de dues paraules en què la primera desmenteix la segona i la segona desmenteix la primera, perquè és obvi que quan jo pronuncio la paraula banca, l'ètica surt volant, i quan pronuncio la paraula ètica, la banca no la trobes enlloc. Em va agradar aquesta idea d'oxímeron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix fer-me, gairebé com a divertimento, una petita col·lecció d'oxímerons. Vaig obrir una llibreta i vaig posar oxímerons. Primer, banca ètica, d'acord? Però perquè una col·lecció tingui sentit, no pots tenir només una peça. Una col·lecció ha de tenir més peces. I em vaig preguntar quines altres peces posaràs a la teva col·lecció d'oxímerons. I vaig tenir sort. Vaig sortir al carrer, en aquell moment passava una furgoneta, i la furgoneta deia fusteria metàl·lica. Dic, home, què vols que et digui? Jo em pensava que això de la fusteria solia ser de fusta, però mira, es veu que n'hi ha de metàl·lica. Ja està bé, la col·lecció ja anava evolucionant una mica. Aquells dies estàvem en plena guerra d'Iraq, vaig sentir les notícies per la ràdio la nit i van dir, referint-se a una població iraquiana, en esta población ha caído fuego amigo. Diu, com, què vols que et digui? Bueno, fuego amigo, fusteria metàl·lica, banquètica, la col·lecció progressava. Em trobo un amic i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímeros. Diu, i ja has posat el més conegut de tots? Dic, és que no sé quin et refereixes. Diu, sí, home. Diu, és un que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí, em penso que tots coneixem qui era en Groucho Marx. Però què deia? Diu, sempre deia el mateix, intel·ligència militar. Dic, doncs mira, no em sembla pas gens malament. Vaig afegir també aquest, ja, vaig afegir això a la col·lecció. I aleshores, gràcies, gràcies, no fa gaire temps, em va sortir un amic i em va dir, mira, aquí a Barcelona, diu, estem creant una nova ONG. Dic, home, dic, la veritat és que d'ONGs hi ha moltes, però mira, si em fan una de nova, no vindrà de més. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà aduaners sense fronteres. Que, com es veu, també és una altra expressió que es presta una mica a la brometa. Bé, però independentment de la brometa, el que és evident és que avui tots sabem que encara d'una manera molt limitada doncs podem anar a Fiare, podem anar a Triodos Bank, podem anar a COP57, podem anar doncs, a Oico Crèdit, podem anar a Acció Solidària contra l'Atur, i si no amb un 100%, amb un 95%, podem anar a la Caixa d'Enginyers, podem anar a altres institucions, que jo crec que ja tenen un comportament molt ètic. I algú dirà, i què vol dir comportament molt ètic? Vol dir que no et cobren interès? No, no, te'n cobren. Vol dir que no et demanen aval? No, no, te'l demanen. Doncs què vol dir? Vol dir fonamentalment tres coses. Primera, transparència. Transparència vol dir que la banca ètica et fa saber a qui ha donat crèdit. I t'ho explica. Quan van començar fa 20 anys, t'ho donaven amb una cosa horrorosa, que era una llista de 50 o 100 pàgines en què la banca ètica et donava un per un tots els crèdits que havia trucat i qui els havia donat, que era pesadíssim i avorridíssim. Ara també t'ho donen, però t'ho donen per internet i més suau. I aleshores ja ho tens. Una llista de quina transparència, saber a qui donen crèdit. I si tu tens la paciència, que no la tens, de llegir aquella llista i trobes que han finançat una empresa que no t'agrada, posa la banca ètica i escolti, vostès per què donen diners en aquests? No m'agrada això. Però atenció, que la transparència és doble. No només pels diners que deixen, sinó pels diners que reben. Tu vas a la banca ètica i diposites 100 euros i no et diran res. Però vas a la banca ètica i diposites 10.000 euros i el de la banca ètica, escolti, vingui, de on els ha tret vostè? Jo no vull diner brut. No sé de on t'ha sortit això. Justifiqui'm que els ha guanyat. Oh, que se m'ha mort la tieta i ho ha donat. Molt bé, si se m'ha mort la tieta, endavant. Però, transparència. Segona qüestió que practica la banca ètica. Criteris negatius. La banca ètica diu, sàpiga vostè que nosaltres diem que no a qualsevol inversió amb armes, amb drogues, amb prostitució, amb nuclears, amb explotació infantil, amb allò que en diríem negocis bruts. Sàpiga vostè que els seus diners tenen bona finalitat. Això amb els diners ja em sembla bé. A mi no em preocupa gaire, perquè em paguen la nòmina el dia 1, el dia 2 no queda res, per tant, cap problema. Però el problema el trobo amb una altra cosa més greu, que és amb els plans de pensions. Perquè amb un pla de pensions tu te'l fas, o te'l feies, perquè ara les coses anaven malament, quan tenies 25 anys, aquells famosos mileuristes que hi havia aleshores,
i et deien, escolti, vostè ara ha acabat la carrera, li han començat una feina i vostè cobra 1.000 euros al mes. Faci guardiola, sigui previsor, que sens dubte el dia de demà no li pagaran les pensions. Per cert, cosa falsa que després explicaré. I per tant, sigui vostè previsor, facis un pla de pensions. I dels 1.000 euros que li paguen cada mes, en separa 50, viu amb els altres 950 i d'aquí un temps serà una joia perquè tindrà una pensió augmentada per aquests 50 euros acumulats. Molt bé. Tu ingenuament posaves aquests euros cada mes, quan tenies, poso per cas, 25 anys, no et deien res perquè no ho pots tocar fins que en tens 65 quan et jubiles, i durant aquests 40 anys tu no sabies res del que passava. En el millor dels casos, t'enviaven un informe a final d'any que et deien la rendibilitat, per cert molt petita, d'aquest fons ha suposat això. I si tu escarbaves una mica, sabies que aquest fons teu estava invertint en armes, en drogues, en prostitució, en explotació infantil, i tu, com un angelet, anaves pel món dient no vull la guerra d'Iraq o no vull les nuclears, i mentrestant, durant 40 anys, els teus diners finançant això. Hem de ser molt conscients amb la destinació dels diners. I atenció, això passa. I per cert, faig un parèntesi perquè si no dic ara me'n recordaré, no fa falta fer plans de pensions. Si som capaços d'eliminar el frau fiscal, ho tinc calculat i li puc ensenyar l'estudi que li sembli, si eliminem el frau fiscal a Espanya i el destinem a pagar pensions, les pensions poden ser augmentades immediatament amb un 80%. Només caldria que els fraudulents deixessin d'estafar. I els fraudulents, com els he dit, es diuen Santander, es diuen Bilbao, es diuen La Caixa, es diuen Sabadell, i avui en dia els més fraudulents de tots són aquells que constitueixen les empreses anomenades de les noves tecnologies, de la informació i de la comunicació. Avui en dia l'empresa, no Espanya, Europa, que més impostos estafa, 17.000 milions d'euros l'any passat, és una empresa que es diu Apple, i no m'estranyaria que algú ho portés a la butxaca. De manera que anem en compte. Consum conscient també vol dir aquest tipus d'actituds. I no després anirem a correcuita fent pla de pensions, i què passarà? Allò que li passava a un amic meu, que vaig llegir una carta que deia, diu, mira, diu, a mi em van prometre que cobraria poca pensió. Vaig caure a la tentació, em vaig fer un pla de pensions. I mira per on, l'empresa que va fer el pla de pensions va comprar la meva empresa i em va acomiadar l'endemà. Magnífic. Això és una mica com funciona la cosa. No anirem bé. Hem de ser conscients del consum financer. I últim consum, perquè ja estic abusant de la vostra paciència, parlant més de l'hora necessària, però que també crec que és molt important. Hem de ser consumidors responsables, conscients, heu posat aquí la paraula, d'una cosa molt important, que es diu mitjans de comunicació. No empassar-nos-ho tot. No empassar-nos-ho tot. Perquè ens diuen tota mena de tonteries, tota mena de bestieses, tota mena d'enganys. Posaré només un exemple. Un exemple que molts el deurien viure, perquè estic segur que aquesta casa hi ha molta gent conscient. El dia 15 de febrer de l'any 2003, a Barcelona, però molts de vosaltres també hi éreu, varen fer una manifestació contra la guerra d'Iraq. Érem, càlculs optimistes, 1.400.000 persones. Vàrem quedar tan satisfets d'aquesta manifestació, que per cert no va evitar la guerra, que ens vàrem animar i vàrem dir en farem una altra. També per protestar contra una guerra, però no la guerra d'Iraq, aquesta ja l'hem feta, sinó per protestar contra una altra guerra que estava en funcionament en aquell moment i davant de la qual ningú havia dit res. Era la guerra a l'Afganistan. Vàrem fer la manifestació. Jo estava entre els organitzadors, tant de l'una com de l'altra. Però aquesta segona va ser un fracàs absolut. No van venir més de 5 o 10.000 persones, és a dir, 4 gats. Per què la manifestació de la guerra d'Iraq té 1 milió de persones, o més, i la d'Afganistan té 5 o 10.000 persones? Pel mal consum que fem dels mitjans de comunicació. La guerra d'Iraq i la guerra d'Afganistan han estat radicalment, diferentment venudes a l'opinió pública. Que la guerra d'Afganistan era una guerra, perdó, que la guerra d'Iraq, no l'Afganistan, era una guerra destinada al petroli, això ho sabia tothom. Que en Saddam Hussein no tenia aquelles armes de destrucció massiva que ens havien dit, també ho sabia tothom. Que el senyor Bush tenia una neura allà, també.
I per tant, se'ls va veure l'orella, en els tres senyors de les Açores se'ls va veure l'orella i ens vam anar a la manifestació. Però en canvi, cal dir que la guerra a l'Afganistan, i aquí és on vull posar l'accent sobre l'opinió pública, havia estat molt més ben venuda en els mitjans de comunicació. Quan el senyor Bush, el mes d'octubre de l'any 2001, va començar la guerra a l'Afganistan, va dir Estats Units se'n va a Afganistan i se'n va per les tres raons que ara diré. Primer, perquè fa un mes i mig hi han hagut uns penosos atemptats a les Torres Bessones de Nova York. Som conscients que el màxim responsable d'aquests atemptats és un personatge que es diu Osama Bin Laden, que s'ha refugiat a l'Afganistan. Per tant, cal que anem amb rapidesa a l'Afganistan per trobar-lo. En segon lloc, va dir en Bush, anirem a l'Afganistan perquè ens hem assabentat que la condició de la dona és molt precària. I si anem allà, ajudarem a millorar-la. I finalment, va dir en Bush, també val la pena que anem a l'Afganistan perquè sabem que a l'Afganistan hi ha un més que creixent tràfic d'heroïna, i això, com és cosa sabuda, és prejudicial per la salut. Per tant, anirem a l'Afganistan. Davant d'aquestes, diguem-ne, tres bones intencions, millorar la dona, reduir l'heroïna i trobar en Bin Laden, no es va queixar ningú. Però mira per on, ara fa 16 anys, i podem fer balanç d'això. Primer, han trobat en Bin Laden, sí, i tant, o almenys això ens van dir. Mira per on, no l'han trobat a Afganistan, l'han trobat al Pakistan. L'han matat immediatament i han llançat el seu cos al mar perquè no sabéssim si era ell o és un altre. Però atenció, si grates una mica amb els llibres d'història, et dones coses compte de dades interessants. Primera, que abans de dedicar-se a la política, el senyor George Bush tenia un negoci de petroli i que un dels seus socis en el negoci de petroli es deia Salem Bin Laden i era germà de l'Osama. Però també val la pena saber que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 en un accident d'avioneta, quan amb la seva avioneta sobrevolava els pous de petroli per encàrrec del seu jefe, que els feia vigilar que funcionessin bé. I qui era el seu jefe? Un senyor que es deia Prescott Bush, que mira per on, era avi d'un president Bush i pare d'un altre president Bush. Els Bush i els Bin Laden han sigut sempre socis. Val la pena que ho sapiguem. I per cert, aquest Prescott Bush avi, quan era jovenet, que se sàpiga, va ser des d'Europa el més important finançador d'un personatge que es deia Adolf Hitler, per si algú li interessa. Aquests són els personatges aquests. En segon lloc, la dona afganesa. Va venir aquí a Barcelona, fa 2 anys, una diputada afganesa, una senyora que es diu Malalai Joya. I ens va explicar, els que la varen van escoltar, que ara, que feia 14 o 15 anys de la guerra a l'Afganistan, la dona estava en molt pitjors condicions que com estava quan van arribar els americans. I en tercer lloc, tràfic d'heroïna. Llegiu, sisplau, els anuaris de Nacions Unides sobre la droga en el món. I què ens diuen aquests anuaris? Que des de l'arribada dels americans fins ara, el tràfic d'heroïna a l'Afganistan s'ha multiplicat per 5. I ens diuen, a més, que el principal cap mafiós d'aquest tràfic d'heroïna és un senyor, o era un senyor, perquè va venir l'any passat, que es deia Karzai. I mira per on, aquest tal senyor Karzai tenia un germà, que també es deia Karzai com ell, que és el personatge que els Estats Units van col·locar com a president d'Afganistan quan van arribar a Kabul al començar la guerra. Molt bé. Aquest Karzai president, quan va arribar a Kabul, va reunir immediatament els dos presidents dels dos països veïns d'Afganistan, a Occident, Turkmenistan, a Orient, Pakistan, i van decidir que ara que els tres eren amics, construirien un oleoducte que portaria el petroli de la mar Càspia, el Turkmenistan fa frontera a la mar Càspia, que el faria travessar primer Turkmenistan, després Afganistan, finalment Pakistan, el faria desembocar a l'oceà Índic i aquest petroli immediatament seria embarcat en direcció als Estats Units. I encara una última cosa. Ara ja portem anys i aquest oleoducte s'ha acabat de construir. Qui l'han construït? Moltes empreses. Però n'hi ha una que s'ha endut la coordinació de l'obra, que és la que ha signat el conveni amb els països afectats. Com es diu aquesta empresa? És una empresa americana que es diu Halliburton.
I si revises una mica, veus que Halliburton durant bastants anys ha tingut un president, un senyor que mira per on, es diu Dick Cheney, que els que fan memòria recordaran que era el vicepresident d'en George Bush. Una enganyifa absoluta, total, total. En un cas, un milió de persones mobilitzat, en l'altre cas, la informació dolenta ens fa canviar d'opinió. Hem de contrastar sempre les informacions. I anem en compte, i acabaré. Perquè les informacions les tindrem sempre equivocades. Per què? Perquè el que ens les donen no tenen cap interès en que sapiguem la veritat. Qui són aquests que no tenen cap interès en que sapiguem la veritat? O bé els amos, o bé els anunciants d'un mitjà. Dos exemples. El diari més llegit de França, que no pas el més bo, es diu Le Figaro. Ara fa pocs mesos, l'amo de Le Figaro, que és una empresa individual, familiar, va sortir de la presó. I per què va sortir aquest senyor de la presó? Perquè hi era. I per què hi era? Doncs hi era perquè no tenia res a veure amb el seu diari. Hi era perquè, mira per on, aquest senyor era alcalde d'un poblet dels afores de París, allò que en diuen la banlieue parisienne, d'un poblet que es diu Corbeil-Essons. I s'havia descobert que per guanyar les eleccions que el van fer sortir alcalde, l'home havia fet com sempre fa les eleccions, que és amenaçar en els seus rivals electorals. Però amb una peculiaritat, els amenaçava a punta de pistola, cosa que no sol ser massa generalitzat. Es va descobrir i l'home s'ha passat uns quants mesos a la presó. L'amo del diari més important de França. Però atenció, si aquest senyor, ara que és lliure, camina lliurement, sobretot si ho fa amb la direcció nord de França, arribarà un moment en què es trobarà amb una frontera, que és Bèlgica. Més val que no hi entri, perquè mira per on aquest senyor té una condemna de 9 anys de presó a Bèlgica per estafes que ell ha comès fa anys en aquest país. Però, a més de ser l'amo del diari més important, a més d'amenaçar els rivals a punta de pistola, a més de tenir una condemna a Bèlgica, atenció, aquest senyor és el més important fabricant d'armes de França. Aquest senyor fabrica els avions de combat que es diuen Dassault, Dassault. El seu pare també fabricava avions de combat i va guanyar-se molt bé la vida fent avions de combat. El seu avi feia carros de combat per la Primera Guerra Mundial. I s'havien fet tan ric aquesta família que van decidir fer de mecenes, mecenatge. I ajudaven a gent. I mira per on van ajudar a un jove estudiant francès en el que li van pagar els estudis, la formació de postgrau a l'estranger, treballets que va trobar al tornar a França, i després d'haver-lo ajudat molt li van dir: noi, ara t'espaviles, però recorden de nosaltres, algun favor prestat ens tornaràs. Certament, aquest noi els hauria de tornar molts favors prestats, perquè aquest noi no és un noi, a hores d'ara és un respectable vellet que es diu Jacques Chirac, durant 10 anys president de França. Així és com està la cosa. Estafador, culpable d'amenaçar els amics, presoner, amo d'armes, amo del diari. Aquests ens enganyen. I qui més ens enganya? I amb això gairebé acabaré. Els anunciants. Els que fan publicitat als diaris. Això ho vaig viure en pròpia carn i com que és una experiència personal, la vull explicar. A l'any 2002 em trobava de viatge a Buenos Aires. Em van trucar des d'un diari d'Argentina que es diu Pàgina 12, que tenia fama de ser el més progre, entre cometes, d'Argentina. Ja vaig comprovar que no. I em van dir: escolta, sabem que ets per aquí i com que estàs uns dies per aquí ens agradaria fer-te una entrevista. Que pots venir? Home, molt de gust, jo content de sortir un diari argentí. L'endemà al dematí em dirigia cap a la redacció del diari, em truca el periodista en qüestió i em diu: no, no cal que vinguis, estalvia la caminata. Dic: home, si jo venia tot content. Diu: no et puc entrevistar. Dic: i per què no em pots entrevistar? Diu: el director m'ho ha prohibit. Ah, dic: i què t'ha dit el director? Diu: m'ha dit textualment, no entrevistes a este senyor. Este señor suele hablar mal de Repsol y Repsol nos pone un anuncio cada semana. I li vaig dir: home, si vols no parlaré de Repsol. No, res. En aquell temps, ja dic que això era el 2002, per tant ja fa més de 15 anys, Repsol havia comprat 3 o 4 empreses de petroli d'Amèrica del Sud, a Xile, a Argentina, a Bolívia
Totes tenien el mateix nom. Es deien Yacimientos Petrolíferos Fiscales, YPF. I estava clar, i els diaris ho havien publicat, que YPF, és a dir, Repsol, treia el petroli d'aquests països i marxava sense pagar. Tant era així que directius de Repsol, d'Argentina, de Xile, de Bolívia, es van passar temporadetes a la presó per lladres. Això ja ho sabia i ho havia publicat. Però no els hi agradava a aquests senyors del Pàgina 12 que un diari que els hi posava un anunci cada setmana ara es quedés afectat per això. Què vol dir? Que senzillament els diaris, els mitjans, ens enganyen. Per tant, què hem de fer? Doncs buscar notícies alternatives. Això també és consum conscient, molt consum conscient. Vol dir que hem de vigilar que ens informen. Perquè encara hi ha un altre problema, que no l'he dit, me l'he oblidat, i és molt important. No només ens enganyen, no només les grans potències diuen coses que no hem de saber. Sobretot, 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 el que volen és distreure'ns. Perquè no pensem en res de res de res. I us asseguro que de distreure'ns en saben la tira. Com ho fan? Dimarts, Copa d'Europa. Dimecres, Copa del Rei. Dijous, Copa de l'UEFA. Divendres, mira per on, no hi ha res. Dissabte, partit avançat el diumenge. Diumenge, la Lliga. Dilluns, no hi ha res. I dimarts, torna a començar. Quedaven dos dies a la setmana, que eren divendres i dilluns, sense futbol. I aleshores van dir, mare de Déu, si aquesta gent no té futbol, igual llegeix un llibre, això no és poc convenient, doncs van demanar a la Lliga de Futbol Professional que avancés un partit, que em penso que durant un temps va ser de segona i ara és de primera, els divendres, i un altre, que sempre ha sigut de primera, els dilluns. I així tindríem els set dies de la setmana un partit de futbol per aconseguir l'atontament col·lectiu de la població. Però atenció, això que dic té un problema, que s'acaba de produir aquesta setmana. Què és? Que a finals d'abril, primers de maig, s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba la Copa del Rei, s'acaba tot. I ara què fem fins a setembre, mare de Déu? Ja no els podem atontar, ja no els hi podem fer un partit cada dia. Cap problema. I perdonin l'expressió, els imbecilitzarem. I van trobar un sistema d'imbecilització que llinda la perfecció. I que es diu Telecinco i Antena 3. Ens tenen a tots absolutament agafats. I per tant, vol dir que no sabem la veritat i que, a més, estem enganyats. Però estem en un bon moment. Abans ja he dit que, segons com, he parlat d'aquella revista d'adopcions i coses per l'estil, podem tenir bona informació. Afortunadament, hi ha pàgines webs, hi ha diaris digitals, hi ha ràdios lliures, hi ha columnes i blogs de persones. Si ens entretenim, sabrem la veritat. Algú em dirà, però això vol dir temps, no tenim temps. Què vol dir no tenim temps? L'altre dia posava al diari que a l'estat espanyol la gent de promig té obert el televisor 3 hores i quart cada dia. El qual no vol dir que se'l mirin, Déu no és en guard, vol dir que el tenen obert. Molt bé. Quant temps fa falta tenir el televisor obert cada dia? Home, si un és molt amic de les notícies, les notícies. Tota la durada? No. Els 5 primers minuts fan el resum perquè després ho repeteixen tot, prou. Si a més tens molta obsessió amb el tema del temps, que ara és molt variable, doncs 5 minuts més pel temps. 5 minuts primer del resum, 5 minuts del temps. Imagina't que t'autoconcedeixes una pel·lícula a la setmana. Molt bé. I que fins i tot t'autoconcedeixes un partit de futbol a la setmana. Agafes tot això, ho divideixes per 7 i afegeixes els minuts de la ràdio, i de la ràdio de les notícies, i arribar a la conclusió que això dura uns 20 minuts al dia. Tenim 3 hores i quart obert el televisor, ens sobren 3 hores cada dia per mirar pàgines web, per contrastar, per saber la veritat. Si volem tenir un consum conscient, també hem de mirar els mitjans d'aquesta manera. Sabrem què passa i aleshores podrem reaccionar degudament. Reaccionant degudament tindrem consum conscient, reaccionant degudament actuarem una mica com cal en aquesta votació diària que significa el consum i potser fins i tot votarem altres coses millors. Gràcies per la paciència.